Molt bon dia, companyes i companys. S'agraeix aquest aplaudiment perquè, sincerament, estic acostumada i habituada a ser la veu de 21 diputats i diputades al Parlament del Principat, però per mi és una responsabilitat molt gran prendre la paraula en substitució de l'amic i company Oriol Junqueras, que està passant per uns moments molt delicats. Creieu-me que, a més, està extenuat, s'ha deixat la pell durant setmanes, recorreguent el Principat i arreu dels països catalans. Encara no ha començat la campanya, ha explicat la bona nova de que una altra Europa no és possible, no, és necessària. L'Oriol és un company de lluita social i nacional de la meva comarca d'adopció, del Baix Llobregat, perquè l'Hospitalet per mi és Baix Llobregat, no és barcelonès, del Baix Llobregat, i és una persona amb una cultura inabastable, una persona que aquí us explicaria anècdotes històriques, ja el coneixeu, molts de vosaltres, d'una manera absolutament molt propera, d'una manera molt pedagògica, lligant-ho amb el present i amb el futur de la nostra nació. Per tant, no intentaré ni de bon tros d'emular-lo, simplement de poder portar-vos el testimoni de la confiança d'algú del Principat en la construcció social i nacional dels països catalans, en la construcció social i dels pobles a Europa. Crec que estem en la bona via, perquè apleguem tot el que és l'esquerra independentista de l'estat espanyol. El BNG, Aralar, els Verds, EA, XA, Entesa per Mallorca. Com deia la Pura, a partir d'uns eixos que són claus de les nostres conviccions, les conviccions que ens uneixen, perquè cal que treballem junts per construir aquesta Europa que és tan i tan necessària de construir. Valors democràtics, certament, de participació, de donar la veu a la ciutadania, de treure tanta veu com tenen encara els estats a Europa. Perquè és una fal·làcia pensar que els estats han cedit tanta i tanta sobirania a Europa. Els estats continuen manant a Europa. Els estats continuen sent el patró de treball a Europa. I en el nostre cas, que tenim un estat en contra, perquè això és així, la nostra veu ha d'estar repartida amb una veu pròpia dels partits que ens creiem, de les coalicions, que ens creiem que una altra Europa és necessària i diversa, però també de la ciutadania que ha de donar la seva veu per tal de fer-se sentir. I una Europa certament sostenible, on el desenvolupament i el creixement econòmic no sigui l'excusa per trinxar-ho tot. I aquí el País Valencià, també el Principat, però aquí el País Valencià de manera molt bèstia, sabeu perfectament el que això representa. I una Europa socialment justa, perquè la crisi, aquesta crisi que estem vivint, és que sempre la paguen els de sempre. Les classes populars, les classes treballadores, les classes que tant els costa d'arribar a final de mes. I una Europa, finalment, però no de manera menys important, on se senti la veu dels que cada matí diem bon dia. La veu d'aquella gent que representem la diversitat i la pluralitat nacional també dins de l'estat espanyol. La Pura ha fet referència a un fet que a mi també em va xocar moltíssim. Ha fet referència al vot contrari dels grups liberal i popular a Europa, aquesta ampliació a 20 setmanes del permís de maternitat i de l'obligació del permís de paternitat. Per això també vull apel·lar a la coherència, que ningú s'enganyi. Qui hi ha al Partit Popular Europeu, els liberals europeus, és un partit molt amic d'Esquerra, que es diu Convergència i Unió, un partit que aquí va coaligat amb el Bloc Nacionalista Valencià. Per tant, qui voti bon nacionalista valencià estarà votant a gent que va contra l'extensió del permís de maternitat a 20 setmanes i l'obligació del permís de paternitat. Que no us enganyin. Avui us parlaré també d'ideologia, perquè a mi m'agrada reivindicar la ideologia, perquè ara cal més ideologia que mai. La utilitat de partits ideològicament molt centrats a Europa és evident. I qualsevol vot que es quedi a casa, que teniu Pura i gent d'Esquerra País Valencià, teniu una feinada importantíssima. Hem de treure la gent a votar, perquè la gent veu Europa molt lluny, massa lluny, i allò que es decideix a Europa ens impacta a tots en el dia a dia de les nostres vides, absolutament a tots. Heu d'arrencar, la primera batalla és arrencar la gent de casa, i que la gent vagi a votar, i que voti en coherència, perquè ens hi juguem molt a Europa. I sumar compta, i compta molt. De fet, sumar és l'única manera. No només votar o coaligar-se, compartir maneres de fer, per anar més lluny. És que hem d'anar més lluny.
i ens han d'implicar en la construcció també d'un altre país valencià que també és imprescindible, perquè sense un altre país valencià els països catalans no seran mai ni complets ni lliures. I jo, igual que l'Agustí, voldria, amics dels Verds, donar-vos també la meva mà, que s'hereva de la pagesia del Segrià, de la Plana de Lleida, i hereva de l'obrer de la metal·lúrgia del Baix Llobregat. Aquesta mà hereva de mans gastades, de mans trencades, també jo us la dono per tal de sumar. De sumar, i tal com deia l'Ovidi, de dir que si jo ja m'he cansat d'anar venint dient el va com va, pensa que sols diré fins que més no podré, va com vull, com voler. Moltes gràcies.